Hola a tothom, en aquest vídeo tutorial veurem com podem reutilitzar material o ser més eficient quan tenim múltiples classes on hem de gestionar els materials o les tasques. Com podeu veure, no només tenim la classe exemple que estem veient en els videotutorials, sinó que s'ha generat una nova que és exemple 2. Tornarem a la nostra classe exemple, anirem al treball de classe i ara farem una creació de material, però ens fixarem en multiclasse. Què vol dir això? Fixeu-vos que normalment nosaltres generem tots els continguts, les tasques per una única classe, però quan som professors de múltiples Classroom, nosaltres podem seleccionar que aquest material que jo estic generant es generi en ambdues classes. Puc generar un nou tema, en aquest cas crearé un nou tema perquè ho veieu clarament, tema 1, i aquesta publicació apareixerà en les dues classes. Si li donem a publicar, fixeu-vos que s'ha generat el tema i s'ha generat el contingut, la classe exemple de Gmail, i si tornem a exemple 2, en treball de classe tenim aquests continguts. Ara, des d'aquesta classe, farem el mateix exemple, però amb una tasca. Generarem una tasca, li posarem tasca multiclasse, per exemple, i aquí farem el mateix procés, d'acord? La diferència és que els temes, les categories, si no existeixen, es generen en les noves classes. Fixeu-vos que aquí jo tinc no només els temes que m'apareixen en aquest nou Google Classroom, sinó també en l'altre, perquè hem seleccionat les dues. Ho posarem en tema 1, però en comptes de crear la tasca directament, la generarem com esborrany. Fixeu-vos que aquí la tinc com a esborrany, en exemple 2, i si vaig a la classe 2, al treball de classe, d'acord, fins que no es fa la publicació, no arriba a la propagació entre les classes. Anem a veure-ho, anem a exemple, treball de classe, anem aquí, edita, creem la tasca i ara veurem com al treball de classe tenim la tasca multiclasse i aquí en el Gmail també tenim la tasca multiclasse. Una vegada les tenim generades, les tasques són independents, és a dir, jo puc editar aquí només en aquesta classe, assignar-li una categoria, com hem vist, assignar-li canviar de tema, etc, assignar-li a l'alumne o al conjunt d'alumnes el que jo desitgi. Però d'aquesta manera es pot propagar o podem utilitzar una mateixa tasca que sigui del mateix nivell o que estigui designat i després fer edicions puntuals per canviar les dates de venciment o el que sigui necessari en cadascuna de les classes. Això és tot. Fins la propera.